anys han anat superbé, ara estem ja a la graduació final. Jo crec que aquests 2 anys han sigut molt pràctics, sobretot. He pogut dirigir 2 curs, he anat desenvolupant bastant cap a on volia tirar professionalment. Aquests 2 anys han sigut 2 anys molt intensos. Jo primer vaig fer el grau mitjà, vaig veure que m'agradava molt el món de l'audiovisual i de la tele i vaig decidir que volia endinsar-me i aprendre un muntó. M'emporto moltes coses bones, però crec que el millor és m'emporto molt bons amics i companys.